Sabies que no ens podem fiar al 100% del que ens digui el nostre pulsioxímetre pel que fa a la presència real d'oxigen al nostre cos? La raó número 1 és perquè els glòbuls vermells estan formats d'hemoglobina i és l'hemoglobina la que s'uneix a les cèl·lules idealment d'oxigen. Però què passa? I és que l'hemoglobina està formada per ferro. Si tenim anèmia, si tenim menys ferro del compte, el que tindrem és menys glòbuls vermells. I per tant, encara que tots estiguin plens d'oxigen, si anem destruint glòbuls vermells perquè ens falta ferro, tindrem massa poc oxigen, encara que el nostre pulsioxímetre ens digui que estem al 100%. El número 2 és que el pulsioxímetre no és capaç de diferenciar si l'hemoglobina està unida a oxigen o a algun altre gas. Per tant, és possible que si estem en un ambient amb molt de monòxid de carboni, amb alguna cosa que cremi malament, això passava molt amb els brasers abans, pot ser que tinguem saturacions perfectes, però que en canvi tinguem l'oxigen a la meitat o menys de la meitat o vés a saber quan, tot i que el pulsioxímetre ens digui que estem al 100%. La manera inequívoca de saber realment quant d'oxigen tens a la sang és amb una gasometria, una punxada a una artèria per veure realment una per una quantes molècules d'oxigen tens realment a la sang. Si et sorgeix algun dubte sobre aquest tema, deixa un comentari i inspira't!